Bona vesprada. Són les 5 de la vesprada i estem a la Universitat Pedagògica de Cracòvia. Així hem acabat ara mateix de les classes a la universitat i, si voleu, anem a la plaça del Mercat i vos contem una miqueta com va l'experiència d'Erasmus Plus docència. Serà... L'any passat vaig tenir l'oportunitat d'anar a l'Eupana, a Alemanya, i gràcies al conveni que vam signar, enguany hi ha una professora allí treballant i dues professores aniran enguany amb el conveni de l'Erasmus Plus docència. Volia comentar-vos que gràcies als convenis Erasmus podem mantenir el contacte entre altres professors d'altres universitats i, per exemple, en el meu cas, he vingut així a Cracòvia perquè una professora de la Universitat de València, que estava de becària, ha vingut a treballar. I per això ara podem fer els vincles de les nostres universitats que siguin més forts. Hem de tindre molt en compte els estudiants entrants, ja que, per exemple, fa uns 10 anys, Ryan era un estudiant del curs d'espanyol que organitzava el Centre de Llengües i Terminologia de l'UCI i avui en dia és el cap de Relacions Internacionals de Sony University. Espero que vosaltres també pugueu tindre una experiència com a ambaixadors de l'UCI. Us deixem unes fotografies.